Mireia, mos portaries una horxateta? Ai! No ho sé, ho estudiarem. Heu sigut bons o què? Ui, mireu, és que estem a les portes, sí, estem a les portes de l'America's Cup. Mireu l'ambient, què cantem? Olé, olé! Desafío, olé, olé! A un gran desafío, Han estat fa uns moments repartint camisetes, per supost, camisetes verdes per apoyar el desafío espanyol, i estem així, com dia, a les portes de l'America's Cup, i molt proper tenim la platja. Me sentiu, companys? Sí, t'escoltem perfectament, eh? Vale, és que clar, en l'eufòria així que acaben de replegar les camisetes i despedir el vaixell, estic així perquè us vaig a descobrir, com me deies, una nova forma de prendre horxata. Perquè estem acostumats a allò de l'horxata, el fartonet, sí o no? És la terrassa Omega. Sí. Estàs ahí davant de la terrassa Omega, no? Ahí estic, con todo el glamour. Vos vaig a presentar una forma de prendre horxata en glamour, en lujo, perquè estic en la terrassa Omega de l'Hotel Neptú i com bé diem, l'horxata se pot prendre en fartons, se pot prendre en gelat i se pot prendre, atenció que estic així acompanyadíssima d'estos barmans, en còctel. Mireu que espectacular, quina pinta que tenen estos còctels. Estan fets en horxata de xufa de València. Tenim a Robert, bon dia Robert. Buenos días. Com t'hi diuen el còctel que estàs fent tu, com li diuen? Terra i mar. Terra i mar. I el teu, Héctor? Costa Blanca. Costa Blanca. Mos va fer en directe per a tots vosaltres, per a matí, Robert, el seu còctel, perquè el d'Héctor porta més elaboració, però mireu quina pinta. Crec que porta xufa i què més? És un gelat de xufa amb cafè, licor de cafè, emulsió de cafè, pell de taronja i xufa ratllada. Què vos pareix? Volem tastar-ho. Vos se vaig alçar, mireu. Mireia, però això és un postre. Això quasi és un postre, no? Això quasi és un postre, això és un pecat. Un postre pecat, diuen que és quasi un postre, però bueno, podríem dir que és un còctel postre de tot, no? En qualsevol moment, per a berenar, per a després de dinar. Diríem que seria un digestiu per a després d'un sopar, un dinar, i damunt seria refrescant. Clar, perquè xufa té això, no?, que és digestiva també. Bueno, anem a seguir per així. En directe, què has posat així? Conta en Robert. Licor de nísperos. Així dins n'hi ha gel, perquè se veja. N'hi ha gel. I ha posat licor de nísper. Atenció, licor de nísper. S'imagineu horxata en nísper. Té que ser un sabor... Bona combinació, sí. Bona combinació, clar que sí, Gemma. I això ja és l'horxateta, no? És horxata de València. Horxata, ahí estem. I així no sense més ni més? Vale. De nata també, per fer la cremeta. Nata, estupenda. Ahí estem. I ara va el teu art, Robert, vinga ahí, tira-li. Ahí estem, això m'encanta, este moment. Ara falta clar, el momento estrella de un momento Tom Cruise. Momento Tom Cruise total, ahí estem. Ahí està el còctel, vegeu quina pinta, pareix horxata, però el tastarem i veurem que té un sabor sorprenent. Veritat que sí, Robert? Veritat que sí. Bueno, això és l'important, moltes gràcies. Ahí tenim els dos còctels espectaculars. Són còctels que s'han fet aposta inspirats en la Copa Amèrica i el que anem a fer primer és provar-ho, no? Home, dir-te jo, primer has de tastar-ho. Estaves tardant ja, en el vostre permís. Però què és el que li has llevat? Bueno, m'estava fent la boca àvia. Vinga, serà que ens passa la crònica del sabor, la crònica del sabor. Ui, primer plano, que susto m'ha pegat. Que porta licor, ves en compte, no begues massa. Ai. Me'l quede en tu permís, Robert. Que bona la denominació d'origen, Que bo que està, exacte, denominació d'origen, xufa, boníssima, refrescant, dolceta. Vaig a preguntar als arxius del desafiament. Hola, com estem? Mireu lo que tinc, Això és un còctel inspirat en la Copa Amèrica, Un còctel que porta horxata. Haveu provat un còctel en horxata una volta? Veritat que no? Ja sabeu que la xufa té moltes cares, s'està intentant introduir dins del món de l'hostaleria. Què vos pareix si la proveu? S'atreviu o no? Això està boníssim. Jo ja ho he provat, estava bo, què tal? Me diuen, este xic que me dius? Si és fartons, passo cara. Tira de menys els fartons, però home, això té més glamour, no? El fartó per berenar. Home, la veritat és que és un fartó. Jo què ho vaig a dir si jo soc d'Alboraya? Sí, bueno, així un fartó dos és que faig en falta, però... Estem en la Copa Amèrica un poc de glamour, no? Bueno, que està bo. Però així també, vols provar-ho? Bueno, xics, una llàstima que no podem... Atenció! Ai, el glamour per terra. Ai, el glamour per terra, Que té licor, Que té licor, està bo, Cuidao ara en el solet. Bueno, me quedo yo así en compañía de este cóctel espectacular.
Vaig a veure si m'he preparat per almenys 3 o 4, no? Perquè vos arriben a tots. Ahí está, Ya sería con polliga la lengua. A la Rafeta. Claro, también un litro, te veis un envase de estos, ¿no? Un litro me demanda, dos Robert. litros. Uy, no. Bueno, jo l'ajudaré a fer-lo, vale? Si le prenc i vos passe la recepta. La veritat és que mos has deixat la boca d'aigua, tot siga dit, eh? Mireia, fins ara. Adeu.